Avui anem a parlar des del canal de comunicació digital d'Alzira d'Aventon Luz. Aventon Luz va ser un alzireny il·lustre que va néixer en Alzira en l'any 1164 i va morir en l'any 1223. Va néixer en el si d'una família adinerada i va estudiar religió en Granada. A més, va estar perfeccionant els seus estudis en el Cadi de València, fins a doctorar-se en Humanitats. A Aventon Luz se li coneix per ser metge, per ser filòsofo, per ser un escritor hispanoàrabe de la taifa de València. Com dia, Aventon Luz, metge, filòsofo, desenvolupà el seu pensament almohade seguint el principal discípul d'Averroes, a qui va succeir com a metge de jefe de cambra del quin califa al-Sanir. Es va dirigir com a un higienista, farmacòleg, que va ser un gran defensor de les causes socials. Els seus estudis van ser en quasi tots els camps de la seva època, destacant en gramàtica, poesia i literatura. L'Ajuntament d'Alzira, per tal de commemorar a este alzireny il·lustre, en l'any 2000 encarregà la seva escultura en bronze que la va realitzar l'artista d'esta comarca, Jaume Espí, un artista de reconegut prestigi, i aquesta escultura es troba enclavada en la plaça de Casasurs, en el cor de la vila d'Alzira. Quan passes per la vila, junt en la casa consistorial, està esta escultura d'este gran alzireny, com va ser en la seva època Aventon Luz.